La bona resposta de la societat garrotxina en les campanyes de donació de sang, com la Marató de Sang d'Olot, ha fet que el Banc de Sang i Teixits promogui unes jornades extraordinàries de donació de sang i plasma els dies 7, 8 i 9 de maig. Amb l'objectiu d'evitar aglomeracions, les recollides faran un espai més ampli, al pavelló Firal, i amb inscripció prèvia al web donasang.gencat.cat. Tot i les condicions excepcionals d'aquesta campanya, l'organització ja ha donat gairebé totes les cites i preveu recollir 350 bosses de sang i una quarantena de plasma. El dijous i divendres ja ens quedaven poques hores. Teníem algun espai més encara el dissabte, encara teníem algun espai. Però bueno, evidentment la resposta de la població d'Olot, genial com sempre. I no només farem sang, sinó que també farem plasma. El plasma del dijous ja el tenim ple, estem emplenant divendres i dissabte, que també anem pel mateix camí, segurament no ens quedarà cap forat. Una mitjana de 9 persones cada 30 minuts que hagin demanat hora prèviament podran fer donacions al pavelló Firal d'Olot, seguint una sèrie de mesures de prevenció. A la recepció del donant els hi prendrem la temperatura, fem lliurament de màscares quirúrgiques amb aquells donants que no la portin, i desinfecció de les mans. El Banc de Sang i Teixits de Catalunya recorda que amb el retorn progressiu de l'activitat quirúrgica als hospitals és necessari augmentar les reserves de sang i plasma amb noves donacions.